Aquesta història comença l'agost del 1930 amb la fundació del Casal Català Republicà de les Roquetes, a la Torre dels Pagesos, al carrer Sant Jordi de la Muntanya, que anomenen també Joaquim Valls. No sabem realment on era o què era la Torre dels Pagesos. Per les dades que tenim, suposem que es trobava per la zona on hi havia les masies de Can Dragó i Can Dragó Nou. L'octubre de 1930, el veí de Sant Andreu, Josep Babés, propietari d'una construcció de planta baixa al carrer Joaquim Valls número 15, demanà permís a l'Ajuntament per tal d'aixecar una planta més. En l'actualitat, Joaquim Valls número 15 correspon al número 53 i està situat entre els carrers Pou i Pablo Iglesias, al barri de Prosperitat. A partir dels plànols, podem veure que la nova planta havia de tenir un balcó, una sala principal i una terrassa al darrere. Entre els membres del Consell Directiu del Casal de Roquetes trobem el tresorer Josep Salat Florença. El 1931 hi figura amb l'adreça Joaquim Valls número 15 tenda que segurament tenia llogada. El 7 de febrer de 1931, la Junta General del Casal de Roquetes acorda canviar de seu, però no de carrer, i traslladar-se de la Torre dels Pagesos al carrer Joaquim Valls número 15. Aquesta seria la seu definitiva fins que aquesta desapareixi amb l'entrada de les forces feixistes a Barcelona 8 anys després. Esperem que us hagi agradat. Ens tornarem a trobar a la propera petita història de Nou Barris.